Vull fugir d'aquí, no tinc motivació. La meua cançó recita això. A la merda el rap, me sent impotent i frustrat. Alfonso s'ha flipat, jo dic que ja ho sé i gira el cap. Ella és el meu món, la meva amistat. Més valdria concentrar-me... Va, torna a començar. Vale, tranquil. Bon dia i bon Nadal! Durant les últimes setmanes he estat fent uns tallers de creativitat en valencià organitzats pels Valensubers, així com i Plataforma per la Llengua. En aquests tallers, a part de presentar un concurs de tiktokers en valencià, vos parlava de la situació del valencià en plataformes com YouTube o TikTok i vos contava un poc la meva història i experiència. És a dir, com passe de ser un adolescent pioner en fer rap en valencià a tindre diverses tentatives per a convertir-me en youtuber i consolidar aquestes tentatives el passat mes de març durant el confinament. Bé, sabeu quina és la pregunta més repetida que m'han fet en quasi 10 escoles i instituts diferents? Com gestiones els haters? El primer de res dir-vos que jo no sóc psicòleg i que si busqueu un vídeo sobre psicologia vos recomana el meu amic Miquel Tejedor del canal En Psicoteràpia que vos deixe per ací dalt. El que sí que sóc és una persona amb molta experiència en ser pioner en un estil de música, en una llengua i en un territori amb les corresponents dosis de hate i caigudes personals i artístiques que això implica. I vos assegure que no han sigut poquetes. I tot això m'ha donat una idea. Dins vídeo. Un dia m'avelli suc de taronja. Que bona és la taronja. M'arrima al súper a comprar-me les taronges. Hola a totes i a tots, jo soc Simmer Valenciana de YouTube i ens dediquem a la difusió de videojocs en valencià i també a videojocs de la vessant educativa, així com altres coses que ens envolta de la cultura 3.0. Podreu trobar-me a les meves xarxes socials de Instagram i Twitter, evidentment a YouTube i també a Twitch. Quan fas una activitat artística, com en qualsevol altre aspecte de la vida, eres susceptible de ser jutjat i criticat. Una cosa va lligada a l'altra. Les persones generalment som crítiques amb el nostre entorn i això ho engloba tot. Des dels plats que mengem en un restaurant, als vídeos o cançons que pugem a YouTube. Bé, el primer que vull és trencar el clitxer de que un hater és un amargat o un envejós. Que moltes voltes ho és, però no sempre, i no té per què ser aixina. Un hater és una persona normal, com tu o com jo, i qualsevol pot ser hater d'algú en algun moment determinat de la seva vida. Quan puges contingut artístic, queda oberta una porta a que tot el món puga manifestar la seva opinió al respecte. I les opinions són com els culs, cada un té el seu propi. Però no només això. Vivim l'era digital i internet és una ferramenta molt poderosa, però també perversa, ja que cada persona pot fer un ús distint d'ella i eixa frivolitat fa que, inconscientment, deixem de pensar tant en com es sentiran els demés i rebaixem la nostra sensibilitat i empatia a les nostres accions. Generalment vos diria que si rebeu una crítica tracteu d'extraure la part positiva que conté i busqueu un punt de vista constructiu que vos ajuda a millorar el contingut artístic que esteu creant. Però això no lleva que si no és una crítica, sinó una falta de respecte, teniu tot el dret del món a eliminar-la i bloquejar a qui l'emet, ja que la toxicitat ho contamina tot al seu voltant. I sobretot, no caigueu en la tentació de respondre ni d'entrar en el joc, ja que no vos faria cap bé, perdríeu el temps i acabaríeu més disgustats que inicialment. Vos parle per experiència. Àtics és una paraula en llenguatge quechua que es refereix a aquell que ho intenta, no es rendix i al final ho aconsegueix. Si tens una curiositat creativa o una sensibilitat artística, és ben interessant que compartisques amb tot el món la teua idea o el teu talent. No només vas a transformar el teu potencial creatiu en una part de tu de la que qualsevol pot gaudir, sinó que vas a marcar un punt d'inflexió. La pròxima volta que facis el mateix, com ja tens esta experiència prèvia, el més segur és que t'isca millor. I eixe és un camí que et portarà a ser cada volta més bo i autoexigent, a potenciar eixa creativitat que ja tens i a viure un creixement personal que, de no haver-te atrevit per por a les crítiques, no tindries. I ara bé, quan vos parle un poquet de mi i vos conté la meva història i com gestionar el hate m'ha dut fins ací. Quan jo tenia 13 anys, vaig prendre la consideració d'escriure i cantar rap, un estil de música que no li agradava a cap amic meu i que, a més, es considerava de friquis per aquella època. Quan tenia 16 anys vaig ser el primer en fer rap en valencià de forma contínua, junt als rapsodes. En un moment en el que ni la música en valencià era popular, ni eixia de l'escam dolçaines o música d'autor, ni molt menys el rap en valencià poguera interessar a ningú si no era per qüestions propagandístiques o polítiques, bé siga per al GAP o per al blog. Durant aquests temps, en plena adolescència, vaig haver de fer front a tot estil de crítiques i desprecis, no només per l'estil de música que feia, sinó també per la llengua en la que cantava. I a més, alguns companys d'escena em van acusar de coses molt lletges sense cap fonament, només pel fet d'absurdes rivalitats, ser jo qui era i fer el que feia, o de ser capaç de veure més enllà d'ideologies i colors, i ells no. Perfectament podria haver enviat a fer la mal rap i la mare que l'ha parit, i vaig tindre moltes ganes en molts moments, però realment jo sabia que estava lluitant per fer història d'una forma o una altra. Per un costat, la meua història, però per altra, obrint
les portes per a que nous rapers en valencià pogueren existir i facilitant que el hip-hop a terres castelloneres poguera consolidar-se. En resum, si n'hi ha alguna disciplina artística que vos apassione i teniu ganes d'explotar-la de forma creativa, el que diga qualsevol tercera persona importa ben poc. Només importa el que digues i penses tu de tu mateix. I tu pots, no deixes que ningú et diga lo contrari. De tot cor, vos anime a que vos atreviu, a que caigueu moltíssimes voltes i torneu a alçar-vos, i a que vos esforceu en fer un producte de qualitat que represente tant el vostre esforç i talent com els vostres valors. Stan Lee, a qui coneixereu per ser el creador de l'univers de Marvel, era un novel·lista frustrat a qui la vida havia condemnat a no passar de ser un míser escriptor de còmics per encàrrec editorial. No obstant, ha sigut la màxima influència de molts altres escriptors, entre ells George R. Martin, a qui coneixereu per Game of Thrones, ni què dir, ha sigut el pare d'un dels universos de ficció més importants de la història. El cas és que Stan Lee sempre deia una cosa: si vols ser escriptor, no deixes d'escriure. De la mateixa manera, si vols fer qualsevol altra activitat artística, no deixes de fer-la, ja que només fent i desfent, publicant i tornant a publicar, i no deixant de fer-ho, podreu ser conscients de la millora i evolució del vostre contingut. És un continu assaig i error, igual que aprendre a anar en bici. El valencià no ha de ser una finalitat, sinó una ferramenta més. Si aconseguiu tot això i feu del vostre un producte meravellós, independentment de que agrade més o menys, vos assegure que no existeix sensació més reconfortant. És com marcar-li un gol a la vida. Bon Nadal! Rodejat de gent i em sent casales, desitjant que passen ràpid les hores. Apareixes tu i em descontroles, cosa que no ensenyen a les escoles. No